Gràcies. Bon dia a tothom. Primer de tot, agrair a la senyora Raquel Gil i també al president del Consell Econòmic i Social, el senyor Francesc Castellana, sobretot per la gestió i per tot el que fa perquè el diàleg social i el consens arribin a tota la feina que fem els agents socials en aquest Consell. Moltíssimes gràcies, Francesc. Ha estat un plaer treballar amb tu. I finalment, jo, en nom de Comissions Obreres, volia comentar que les nostres aportacions i la nostra tasca va en el sentit de l'aposta que tenim com a organització sindical i sociopolítica per una ciutat sostenible, diversa, equilibrada, resilient, cohesionada, inclusiva i justa, i que creiem que aquesta ciutat es aconsegueix primer relocalitzant l'activitat econòmica productiva, que vol dir acostant els llocs de treball a la ciutat, donant un nou impuls econòmic i urbanístic als polígons industrials de la zona franca i especialment als de l'Eix Besòs, recuperant la vocació productiva de proximitat amb tallers, activitats de reparació i petita manufactura a tota la ciutat. Per l'altra banda, també hem incidit i hem posat especial èmfasi en la necessitat de millorar la mobilitat obligada per motiu de treball, és a dir, de desplaçament per raó de feina, i creiem que, tot i que als darrers anys s'ha fet un notable esforç en l'ampliació de transport públic, creiem que cal millorar encara implementant polítiques per aproximar el treball a la ciutat ara, sí? I facilitar l'accés dels treballadors als polígons industrials, però també facilitar la connectivitat amb tota la regió metropolitana. També per a Comissions Obreres de Catalunya és una prioritat equilibrar l'estatus social, cultural i econòmic entre els barris de la ciutat. La gran diferència de rendes i en general de tots els indicadors socioeconòmics entre els barris de la Ribera del Besòs, de Ciutat Vella i els barris alts de la ciutat creiem que és inassumible. Toca fer polítiques contra els elevats nivells de pobresa que registren les perifèries metropolitanes. I en aquest sentit, creiem que hem de treballar en tres aspectes fonamentals. L'accés a l'habitatge, que ja ha comentat la regidora, que sí que hem vist que s'estan fent polítiques, però creiem que hem de fer més polítiques i amb més inversions, sobretot per a tota la classe treballadora que no pot pagar els lloguers i que creiem que ens estan expulsant de la ciutat, sobretot a la gent jove. Creiem que existeix una pressió d'un turisme massificat i que la substitució de famílies treballadores residents per èlits, expats, nous propietaris i inversors estan convertint a Barcelona en una ciutat elitista i despersonalitzada. Per això continuem demanant que aquesta ciutat, també per a facilitar l'accés a l'habitatge, intenti que es converteixin les desenes de milers d'habitatges buits i de lloguer temporal en habitatges habituals. També, per altra banda, volem insistir en la manca de places públiques de l'FP, que sabem que aquest any moltíssims joves han quedat fora i creiem que aquesta situació els podem condenar a una exclusió social. I finalment, creiem que el tema que no podem obviar és el tema de l'emigració. Ja ho han comentat. Nosaltres ahir vam presentar un informe de migració que parla de la situació actual del mercat de treball, sobretot fent èmfasis en les treballadores i treballadors estrangers. I aquest estudi que posem a disposició de totes vosaltres, del Consell, de l'Ajuntament i dels agents socials pressupostat, però també dels grups polítics, creiem que és un molt bon estudi perquè
posa en evidència la precarietat i la desigualtat en la que es troben treballant les treballadores i treballadors estrangers, moltes d'elles sostenint d'alguna manera l'economia d'aquesta ciutat perquè sabem que estan en sectors com l'hostaleria, en les cures o en la construcció. En aquest estudi també es posa en evidència la segregació ocupacional i la precarietat degut a la irregularitat tan alta que es registra en aquest col·lectiu. I per això creiem que no només com a Comissions Obreres, sinó com tots creiem que com Consell hem de recomanar a l'Ajuntament i que l'Ajuntament també ha de ser conscient que hem de millorar les polítiques d'acollida, hem de millorar moltíssim les polítiques d'inserció laboral, però perquè siguin efectives les polítiques d'inserció laboral hem d'estar tots junts perquè les polítiques migratòries i les dificultats que es posen perquè la gent es pugui regularitzar i que es contracti de manera formal i que cotitze a la Seguretat Social s'han de millorar, i per això crec que hem de posar èmfasis aquí i que és un repte per a aquest Consell en els propers mesos. Moltes gràcies.